Bé, surt d'un procés de reflexió molt llarg, després de constatar que hi ha una sèrie de polítiques que no se duen a terme i de constatar que cada vegada la crisi ecològica, ambiental i fins i tot turística de les Illes Balears és pitjor. Després d'aquest procés de reflexió ens hem posat, o ens vàrem posar a fer feina per elaborar aquesta ILP i iniciar aquesta gran campanya d'agitació, mobilització i conscienciació popular. D'aquesta reflexió i d'aquest procés neix aquesta ILP. No hem trobat cap oposició, ha estat molt ben rebut per tothom ha entès. Per començar, no hi ha ningú que vulgui que els seus fills visquin millor que els pares, no? Per tant, d'entrada, aquesta idea ha calat molt bé. Però a part d'això, no hem trobat ningú que ens digués que estava en contra, de moment, d'aquesta iniciativa. De fet, hem parlat amb molta gent, tenim un suport de més de 100 entitats ara mateix que s'han adherit en el manifest. En tots els partits polítics en els quals hem parlat de moment han dit que li donaran suport o bé activament o bé en la seva extensió. Ens falten, això sí, Partit Popular i Ciutadans, amb els quals encara no hem parlat, amb Vox ja sí que no hi parlarem, però també esperam que el Partit Popular i Ciutadans s'hi adheresquin, perquè no entendríem que cap dels partits democràtics del Parlament de les Illes Balears no ha donat suport a una ILP que el que vol és que els seus fills visquin millor que els seus pares. Els van traslladar això mateix que jo estic dient, el perquè d'aquesta llei, la necessitat de dur-la endavant, la necessitat d'aprovar-la, i els hi vàrem demanar primer suport, no? Com a govern i fins i tot com a grups polítics els quals ells en formen part, i també els vàrem convidar a assistir a l'acte que farem, aquest mosaic humà i col·lectiu i massiu que esperem que sigui, que farem aquí a la plaça Major dissabte dia 28 a les 6 de la nit. Els vam convidar a venir i esperam que la presidenta i el govern també hi sigui. La campanya de la ILP estem intentant arribar a tots els municipis de les nostres illes, sigui muntant taules de recollida a través de col·laboradors i col·laboradores, i també hem anat organitzant actes en els diferents pobles per donar a conèixer aquesta iniciativa legislativa, recollir signatures i aconseguir suports. De fet, convidam els municipis que no han muntat un acte que si qualcú està interessat en muntar-ne un, que es posi en contacte amb nosaltres, i encantats anirem a veure-los. En general, aquesta iniciativa està tenint molt bona acollida, tots els moviments ecosocials sense els que ens han reunit ens han donat suport sense pensar-s'ho, i crec que és algo que la ciutadania està rebent amb els braços oberts, perquè entén la necessitat de posar aquest concepte de justícia intergeneracional damunt la taula. La xifra exacta de les signatures que tenim a dia d'avui crec que anem bé, però ara és hora de pegar una darrera estirada a través de l'acte del dia 28 i aquest darrer mes. Volem acabar de rematar aquesta campanya de recollida de signatures per no només arribar a les 7.500 que ens demanen, no? Si les poden superar, molt millor, perquè és una forma de demostrar que són moltes les que donen suport en aquest projecte. El 28 tenim l'acte central de campanya, que és un acte per celebrar tota la feina feta els darrers mesos i també per donar l'oportunitat de tots aquests moviments ecosocials de les illes que tornin a sortir al carrer i fer una gran mobilització ciutadana a favor del futur, no? Ha signat el manifest de suport de la ILP a unes 90 entitats diferents, i entre les quals més de 80 són organitzadores i convocants de l'acte de dia 28, per tant, considerant que és un èxit de suport a nivell de les entitats i els moviments, i esperant que molts més se'n sumin d'aquí al final de la campanya. Crec que tothom que desitgi unes illes molt més sostenibles, un territori cuidat i un futur garantit a tots els nivells, no només de medi ambient, sinó també de justícia social i altres garanties, hauria de signar a favor d'aquesta iniciativa per allargar aquesta mirada curtplacista que a vegades tenim i garantir que estem tenint en compte els impactes que generem avui per tenir un demà millor. Avui construirem entre totes un gran lema de la campanya, que és avui per demà, perquè bàsicament el que volem transmetre és que hem d'actuar avui per un demà millor, i amb la col·laboració de totes les persones que vinguin, que esperam que siguin moltes, farem el test avui per demà en color fúcsia de campanya amb els fons blancs. En relació al mosaic, logísticament és una acció bastant complexa, fa molts anys que no s'organitza una acció d'aquestes dimensions i evidentment hi ha tota una tasca de burocràcia, hem tingut alguns problemes a l'hora d'aconseguir alguns permisos diferents, però crec que al final estem aconseguint tot el que ens havíem proposat i que podrà ser un gran èxit.